L'Horta és un lloc únic i està en perill d'extinció. Ricardo Lostado fa 14 anys que treballa a la terra i lluita perquè esta s'assembli a la que van conèixer els seus avis llauradors. A més, estava tot això també ple de quadres i te podies proveir, o sigui, el cicle era tancat. Tu tot el que necessitaves ho tenies en l'horta i tot el que tres anava a parar pues, a l'horta o als voltants de l'horta. No dependies d'insumos externs. Encara que és molt difícil que tot puga ser com abans, ell ha aconseguit que el seu bancal estiga viu. Si ara pues, arribem ahir i peguem aixetà, en un ratiu que estiguem en les mans mirant, veurem que n'hi ha una quantitat de vida impressionant. Agarres un altre camp que no estiga portat, poc ni sé manera d'entendre-ho, i la terra és algo mort. Simplement val de suport per a les plantes. Això ho ha aconseguit evitant forçar la terra amb fertilitzants i gastant únicament plaguicides naturals. Aposta per la producció ecològica. Tractem de fer el que se diu associacions de cultiu i tinc molt en compte també les rotacions i treballem la temporalitat. Per què? Pues, és el que la natura te dona en cada moment. No estàs forçant el cultiu i en això aconseguis que tinga major qualitat i, a més, que no tingues que estar tan pendent de problemes de fisiopaties o de problemes sanitaris. Com quan una persona a nivell de salut pues, té el sistema immune fort, al final respon ell per si mateix i pot agarrar un constipat i estar dos dies aixina un poc de fluixet, però se recupera per si mateix. És enginyer agrònom per la Universitat Politècnica de València i després d'estudiar volia acostar-se a la terra. Me faltava l'essencial, que era l'haver tocat i l'haver fet. I es comencia a dependre en llauradors, a ficar-me mama en ells, i a partir d'ahí pues, te dones compte que bueno, el que has de prestar val per a tindre, poder comprendre després les coses a nivell més ample, més holístic, però que la formació real pues, l'has de fer després en el camp. Considera que ciència i coneixement tradicional poden anar junts per aconseguir el millor de l'horta. Per això, escolta els llauradors que amb més de 80 anys van tots els dies a treballar la terra. Té por que es perda tota la sapiència transmesa oralment. Cada volta que es mor una persona d'estes major, un llaurador, un pastor, se'n va a una biblioteca en ells. Això ho saben tots, però no li parem més atenció. Ricardo pertany al grup de consum responsable Vera UPB. Creat l'any 2011, està majoritàriament format per personal de la Universitat Politècnica de València i alguns productors. Un total de 30 famílies formen part del grup. Encontramos un poco que todos teníamos en la misma... pues la misma problemática, queríamos consumir productos de calidad, productos ecológicos y locales, pero no teníamos el tiempo suficiente como para ir a comprarlo fuera, ¿no? Y además a diferentes tiendas. Y entonces, digamos, el grupo de consumo responde a esa necesidad. No es simplemente una cuestión de consumir de una otra manera, sino es de transformar un poco el mundo desde el consumo. Compromès amb aquesta idea, el Vicerrectorat de Responsabilitat Social i Cooperació de la Universitat Politècnica de València dona suport al grup de consum responsable Vera UPB, que servirà els seus productes a tota la comunitat universitària amb la cistella responsable UPB, fruites i verdures de l'horta valenciana ecològiques, socialment responsables i que ajuden a una alimentació saludable. El que el consumidor paga quan compra un producte d'agricultura no només ecològica, sinó agricultura local, agroecològica, el que està pagant és, a banda d'un producte ecològic, està pagant el mantenir un paisatge rural i un medi ambient més saludable. La cistella és socialment responsable perquè el repartiment dins del campus universitari el fan treballadors amb alguna discapacitat. Pertanyen al Centre Especial d'Ocupació de la Fundació CEDAT de la UPB, que funciona des de l'any 1996. Es dediquen a diverses tasques dins de la universitat. Todos los días llevamos correo de un departamento, se recoge el correo, recogida y la salida. Lo mismo que el correo, los certificados, todos los certificados que hay todos los días, los que salen y entran urgentes. Y luego hay otras actividades que también llevamos el correo de biblioteca, lo mismo se recoge,
se entra y se saca, y con los certificados igual, sobre todo de préstamo. Y también se va a la sala de exposiciones, se apuntan todos los días las personas de mañana que entran, las personas de sale de tarde también que entran y salen, y se vigila por allí las zonas también. Hacemos destrucción de documentos de papeles, recoge a los departamentos, se trae aquí con la furgoneta o con las carretillas o con lo que sea, y se coge la máquina que tenemos de aceite, se coge los papeles y se destruye poco a poco. De la floristería, que también estaba antes en el Ágora, y del Ágora también la tenemos aquí. El mantenimiento de las plantas, que también se hacen, bueno, en vez en cuando les toca ir al chico de la sala, en la escuela de agrónomos, en la vieja, y no sé si también es en la nueva, y en el centro de formación también de posgrado en el segundo piso. En un principio su trabajo va a consistir en el reparto de las cajas. Va a haber tres puntos de reparto, bien podemos llevárselo al despacho o a la escuela donde ellos nos digan, bien podemos quedar en el parking de la universidad donde ellos prefieran para cogerla y metérsela en el coche, o bien pueden venir directamente aquí a la sede de CEDAD, que tenemos un parking estupendo donde pueden entrar, recoger la caja y se la llevan. Me parece una muy buena idea, más que nada porque dan trabajo a unos y a otros, que es lo ideal. Pero para mí es muy cómodo, porque ahora ya de aquí cojo, me voy para casa y ya me lo llevo, y no estoy en la verdulería esperando una hora. El vessant social d'aquesta cistella solidària va més enllà del repartiment, perquè alguns dels horts productors participen en la integració de persones en risc d'exclusió. Han sigut persones sense sostre i actualment estan acollides al Centre Sant Joan de Déu de València, i a l'Horta fan un taller d'inserció sociolaboral. Espai Tàndem i Verdura Solidària fan possible aquesta iniciativa. La gent que ha sigut empresària, que ha tingut les seues famílies, que ha tingut la seva casa, el seu xalet, el seu, i per les circumstàncies que han tingut, doncs, això els ha desaparegut, i que puguen anar a agarrar-se un camp, que puguen eixir les jornals i que així vagin guanyant-se també doncs, un jornal dins de la feina que fan al mateix temps que van anar deprenent. Treballen tres dies a la setmana, de les 8 del matí a la 1 i mitja de la vesprada. La crisi els ha deixat sense treball i han conegut el precipici de perdre la casa, la família i les relacions socials. Ara, la terra els dona una altra oportunitat. Se informa. Hombre, eso seguro. Y no estoy por ahí dando vueltas, que no buena consejera. Porque mucha gente ya ha buscado faena y más comida y lo que hace es peor aún, porque va puerta a puerta y eso te hunde más. Me quedé en el paro y por circunstancias económicas me fui a San Juan de Dios, y San Juan de Dios ya pues con relación con Rich y todo eso ya pues hicieron como una actividad de programación de campus, y digo, pues mira, mejor que esto para aprovecharlo. Yo lo he probado, inclusive yo llevo a mí, yo estoy en un albergue, a mis trabajadores sociales, a mis compañeros, y le llevo y dicen, es otro mundo, yo mismo, yo me hago un hervidito tan simple y es otro mundo. Una acelga que incluso te aguanta una semana. Un altre món és possible i una manera d'aconseguir-lo és amb un consum responsable. Bon profit!